Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis. Gloria in excelsis. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Sing we now to the heavens. Sing we now with one voice. Hallelujah. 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 Now rejoice. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis. Sing a song of compassion. Sing it out to the sky. Hallelujah. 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 Raise your voice on high. A través dels escuts heràldics que hi ha a sobre la porta, com podeu comprovar, hi ha dos angelets que aguanten un escut i ha dibuixat un conill, l'abat conill. Està clar que es deia així. Per tant, els escuts que hi ha amb moltes representacions d'aquí del monestir estan regits pels abats que regien les obres. Aquesta és la capella de Sant Jordi, una monada petiteta, maquíssima. Aquí doncs, no es fa ninguna obra espectacular, sinó que es ve a visitar una miqueta per Sant Jordi, potser se li fa una missa, poca cosa. Aquí teniu la porta dorada. Ara mateix dorada no és, però fa 1000 anys enrere us puc assegurar que sí, perquè per rebre la comitiva de los reis, el que són els escuts de dalt, que ara són de pedra, abans antigament eren pintats, sobretot amb pa o color d'or. Pa d'or, exacte. I llavors saps què passava? Que quan tocava el sol, perquè aquesta església està orientada a Terra Santa, i quan surt el sol, el primer reflexe era en aquesta porta. Per això li van ficar la porta daurada, perquè reflexava el daurat dels escuts, que ara evidentment no els tenim, coseta senzilleta. Mireu, aquestes portes evidentment es tancaven i s'obrien, ara no, ara pertanyen tot el dia obertes, perquè el que és el recinte de lo que és la plaça que entrarem i la església està oberta al públic sempre. A la nit, evidentment, es tanca la església per protecció de les coses que hi ha a dintre, però això és lliure. Nosaltres inclús tenim la visita guiada a dintre i veurem la zona de claustre i de més, no tota, perquè aquí viuen monjos i tenen el seu lloc privat i que no es pot veure, claro. Aquí en aquest edifici que teniu aquí a l'esquerra, ara són pisos que antigament també, o actualment també, fan el servei d'albergar aquells familiars que venen a veure els monjos, perquè els monjos tenien una família abans que prenguessin la decisió. Ells quan se tanquen aquí al monestir, sí que és veritat que tenen dret a sortir sempre i quan l'abat els hi doni el permís. Però el familiar pot vindre a veure'l sempre que vulgui. Hi ha una cosa molt important, és una comunitat masculina. Per tant, les dones han d'estar de porta cap a fora, diguéssim, per fer una estança d'una nit. Els homes s'hi poden entrar a dintre i fer la